racisme no són casos aïllats on, per exemple, en general la societat entén el racisme com un cas puntual d'una violència, un insult al carrer, una persona que no deixen entrar, però nosaltres diem que el racisme està a totes les capes de la societat. No podem oblidar que el racisme és històric, i llavors el ser històric i estar al propi sistema és una cosa que reprodueix constantment. Nosaltres treballem aquest tipus de discriminacions amb motivació racista principalment quan una persona pateix una discriminació de qualsevol tipus només per raó del seu origen, color de pell, també lligat a la religió que professen, com la islamofòbia, perquè està molt enllaçat, també racisme i islamofòbia, o per la seva situació administrativa irregular. El antigitanismo es una forma de racismo específica que va dirigida contra las gitanas y los gitanos. Una ideología basada en la superioridad racial, una forma de deshumanización y de racismo institucional alimentada por la discriminación histórica, que se expresa, entre otros modos, pues mediante la violencia, el discurso del odio, la explotación, la estigmatización y la discriminación más cruel. Está la dimensión o la discriminación más material, que la encontramos en el acceso a empleo y las oportunidades dentro del empleo, el acceso a la vivienda, en salud y en el nivel de ingresos. Este tipo de discriminación es realmente relevante porque realmente es la que incide en el desarrollo vital de las personas en el futuro. Nos cuesta muchísimo que las empresas realmente inserten a una persona gitana, O sea, incluso teniendo el mismo nivel curricular una persona que la otra, si pueden elegir antes a una persona no gitana, la eligen. También yo mencionaría especialmente la segregación escolar y también la guetificación de los barrios. Por último, una cosa muy importante que detectamos dentro de esta discriminación más material es el tema de la brecha digital. Nos dimos cuenta que el alumnado gitano tenía mucho más problemas para seguir con el currículum académico, incluso no los padres seguir con ellos porque realmente o no tenían conexión a internet o no se podían permitir tener un ordenador en casa. La segunda discriminación que nosotros detectamos y trabajamos es la institucional, que aquí la podemos ver en, por ejemplo, las paradas policiales, la identificación por origen racial. Se sobreidentifica persones no blanques i se les para només pel seu aspecte, però no pel seu comportament. Lo que se siente al final es rabia, porque de hecho a mí me han llegado a parar, no de buenas maneras precisamente, e incluso sin dar ninguna explicación, O sea, simplemente pararte, darte el alto, le has parado, le has entregado la documentación y te he dicho, vale, ya te puedes ir. También en los prejuicios y los estereotipos a la hora de tramitar ciertas cosas dentro de la administración pública y también en los accesos a los bienes y a los servicios. La otra discriminación es la discriminación simbólica, que es directamente la imagen que se da del pueblo gitano, tanto en los medios de comunicación, los programas, las películas, en el discurso político. También la prensa es una gran responsable de cómo se plasma esta imagen. Hi ha una instrumentalització política que moltes vegades es fa servir la migració per culpabilitzar-la de totes les tensions i malestars socials. Llavors, és un caldo de cultiu juntament amb mitjans de comunicació que també mostren molt certes realitats d'una manera molt concreta. A l'espai públic, les persones racialitzades no blanques pateixen assetjament, insults, abusos i també a les seves pròpies cases, entre els propis i pròpies veïnes, que pateixen assetjament diari, continu, en la seva llar. O sigui, un dret tan bàsic com poder gaudir de manera tranquil·la de la teva llar no podem tenir les eines per donar resposta i moltes vegades aquestes persones han de canviar. Sobretot la llei d'estrangeria trobem que és la trava més òbvia i més explícita d'aquest racisme, perquè moltes vegades es parla del racisme social, però què passa amb el racisme institucional, que és el més greu, amb la llei d'estrangeria, que provoca que més de 600.000 persones a Espanya estiguin en una situació de vulnerabilitat completa, que no tinguin accés als drets bàsics com poden ser el padró, accés a un habitatge digne, accés a una feina digna, accés a la salut, sobretot ara en temps de pandèmia, i aquest precisament per això és el més greu i el que té més urgència a poder donar solucions a aquestes persones, que són més de 600.000.